Sí que tenia raó, sí! Hòstia, que això va en sèrio? I ara què? Iaia, on ets? I ara què faig? Vale, wait, què cony és això? Oh, la ulla de la iaia. Ostres, sí que s'ha fet grossa. Ai, Paula, ja recordes la mecànica de la primera pantalla? Has d'acabar amb les naus espacials posseïdes. Nosaltres, bitxos friquis taronges molants que fem una mica de polla amb nou mans. Ai, no, mans. Va, Paula, tu tanca els ulls i apareix! Ai, però què és això? Si en el videojoc va cap amunt i no cap avall, i surten monedes, dolents. Ai, això deu ser cosa dels paquetits que deuen estar enfadats amb mi. Bueno, segons.